Hola a totes i a tots! Aquesta setmana anem a continuar cantant la cançó de la girafa. Esta setmana passada vaig enviar-vos esta prova d'escoltar superbé el ritme i molts de vosaltres m'heu enviat les vostres respostes i ho heu encertat fenomenal. Efectivament, tant la part 1 com la part 2 eren l'opció A. També altres de vosaltres m'heu enviat Incredibox que heu fet i m'heu enviat fins i tot alguna altra persona que m'ha cantat la cançó de la girafa sencera. Aquesta setmana el que anem a fer va ser aprendre el ritme de la cançó i aprendre la lletra. Com l'anem a fer? Jo vaig a proposar-vos un superrepte i que espero que esteu preparats per a aconseguir-lo. Aquest repte té 3 nivells. Nivell 1, nivell easy. El que haurem de fer serà aprendre la cançó amb percussió corporal. Nivell 2. Aprenem la cançó amb la lletra amb percussió corporal. Nivell 3. Anem a fer un rap de la cançó. I per això jo tinc així la meva gorra de rapera. Jo no tinc molt la pinta de rapera, la veritat, però del pego, no? Me queda bé. Bueno, anem per parts. Per a fer el ritme de la cançó necessitem un metrònom. Què és un metrònom? Un metrònom és això. El metrònom bàsicament el que fa és portar el ritme per a nosaltres de la cançó. Observeu. Ens porta la pulsació que hauríem de portar. Aquest metrònom, n'hi ha molts metrònoms que són digitals. Aquest és un metrònom manual. Això què vol dir? Que si jo baixo això, li dono corda d'ací, si baixo això va més ràpid, però si el puge va més lent. Però bueno, com imagine que molts de vosaltres no tindreu un metrònom a casa, igual és que toqueu la trompa, el trombon, el saxofon, sí que en teniu, anem utilitzant un metrònom universal per a tots, que és l'Incredibox. Jo m'he creat aquesta base de beatbox en la pàgina d'Incredibox, que és la que vosaltres heu estat en classe i que la vam fer també se'n recordeu de l'activitat que escoltaven les diferents parts. Vale, què és el que anem a fer? De tot, anem a estudiar el ritme de la cançó igual que faríem a classe. En classe normalment vos projecte la partitura i jo vos la vaig a ficar en algun lloc d'aquesta pantalla. No ho sé encara on. Ara us apareixerà. Vegeu. Vale. En este ritme nosaltres el que anem a fer és percussió corporal. Recordeu que les negres, ta, les fèiem una palmada. Les cotxeres, titi, les fem amb 2 cops al pit. I les semicotxeres, titi, les fem 2 cops al pit, 2 cops a les cames, igual que fem les contrasenyes res més entrar a classe. Per exemple, jo podria fer ta, ta, ti, ti, ta. Imitem? Molt bé. Doncs aleshores el ritme de la cançó seria ta, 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 tiri, tiri, ti, ti, ta, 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 ti, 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 ta, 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 ti, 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 ta, ta. Aleshores, si volem aconseguir el nivell 1, què és el que farem? Fiquem la nostra base de beatbox. Ja tenim la nostra base de beatbox. Aleshores, anem a començar a fer el ritme amb aquesta base. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ta, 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 ti, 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 ta, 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 ti, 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 ta, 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 ti, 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 ta, ta. Una vegada hem aconseguit fer este ritme amb el beatbox sense embolicar-nos massa, important no, podem repetir, intentar no fer parons, intentar que sigui una cosa contínua, anem a afegir la lletra. Ja tenim clar el ritme, anem a ficar amb la percussió corporal damunt la lletra, igual que faríem en classe. Aleshores això seria pa, ta, así se llama la jirafa, con su cabeza siempre alzada, canta siempre bien estirada. Ho vaig a fer per parts. Vaig a fer de 2 en 2 compassos. 2 compassos, 2 compassos i 2 compassos, que són 6 en total. Primera part. Pa, ca, así se llama la jirafa. Segona part. Con su cabeza
siempre alzada. Tercera parte. Canta siempre bien estirada. I ara, si volem fer-lo, podem afegir la nostra base d'Incredibox. 1, 2, 3, 4. Paca, así se llama la jirafa, con su cabeza siempre alzada. Canta siempre bien estirada. Si ja hem aconseguit fer el nivell 2, anem a per el nivell 3, que és fer-lo amb flow. I per això jo tinc la meva gorra. Podem ficar-nos gorra de raperos, ulleres de raperos. Jo ulleres de raperos no tinc. La gorra de rapero, important, no la fiquem així com si se n'anara d'excursió, va així un poquet com plegar, com torçuda. I què és el que anem a fer? Anem a fer el rap de la cançó. No fa falta fer percussió corporal. Si algú li vol fer percussió corporal a la vegada, estupendo, però la fem amb un rotllo, amb flow, in the mood, ok? I després, important, que com anem a ser super raperos, acabem ahir en la posició de raperos. Ok? Preparats? Vos ensenyo la meva versió del rap de la girafa. 1, 2, 3, 4. Paca, así se llama la jirafa, con su cabeza siempre alzada. Canta siempre bien estirada. Ja sabeu que heu d'enviar-me les vostres aportacions per a que jo les puga veure i vos puga fer comentaris al meu correu electrònic. Podeu enviar-me un vídeo o si vos dona un poquet de vergonyeta podeu enviar-me una nota d'àudio que també la puc escoltar. Si esteu molt satisfets amb el treball que heu fet, si me doneu permís, podem pujar-lo fins i tot a la web del col·le si vos pareix bé, ok? Espero les vostres aportacions i a veure a quin nivell arribeu, al nivell 1, al nivell 2 o al super nivell 3. Ens veiem prompte. Adeu!